Teniu 10 minuts de presentació i 5 de preguntes. Bona tarda a tothom. La meva xerrada de comunicació va sobre l'aplicació amb dos dominis concrets que està fent l'Hospital Clínic, el càncer de mama i els medicaments. Per ubicar una mica inicialment el tema de SNOMED, podrem dir que SNOMED és una terminologia clínica integral multilingüe que està cada vegada més en auge en aquest món clínic. I per donar-vos, veiem uns datos com són que inclou més de 400.000 conceptes, 1 milió de descripcions i 1,5 milió de relacions entre els diferents conceptes. Això ens dona una visió de l'amplitud que pot arribar a abarcar aquesta terminologia. Per això fa que cada vegada sigui més important el seu ús a la informació clínica. Però tot i això, malgrat, hi ha pocs estudis que ens diguin com si ho fa bé, no fa bé, si és útil per avaluar aquest grau de cobertura. I per això l'Hospital Clínic ha posat en marxa aquests dos projectes en el càncer de mama i els medicaments. Precisament l'objectiu és avaluar el grau de cobertura en aquests dos camps. El càncer de mama ja està en marxa i els medicaments és un projecte que està en el seu projecte inicial. I sempre el que interessa en aquest cas era representar correctament cadascuna de les variables dintre del seu context, perquè veiem que és la part més important del SNOMED. No és una codificació automàtica a tal concepte, tal codi, sinó que va relacionat molt amb la seva interpretació semàntica. I això ens servirà per realitzar un anàlisi de les dificultats que es pot trobar el codificador o la persona que pugui treballar amb aquesta terminologia. I sabrem fins a quin punt és una eina útil per la informació clínica. La metodologia que hem emprat, tant jo com la meva companya, és definir les variables que han de ser codificades. Tot això sempre s'ha fet mitjans de reunions periòdiques amb els experts, tant de l'informàtica mèdica de l'hospital com els serveis implicats en cada cas, el de farmàcia i el d'oncologia. El nostre punt de partida ha estat, en el cas dels medicaments, ha estat el catàleg actual de medicaments de l'Hospital Clínic i en el cas del càncer de mama, el registre que s'ha efectuat sobre tots els conceptes que intervenen en aquest tipus de procés, que serien, en aquest moment són 216 variables, que pot ser que més avançant s'augmentin, però en aquest moment és el que s'ha fet. I els medicaments hem intentat jugar amb dos aspectes. Per una part, les que són les característiques generals dels medicaments, que reflexen a la descripció, com són el principi actiu, la concentració, la forma farmacèutica i la via d'administració, i per l'altra hem fet una mostra representativa de tot el catàleg de medicaments de l'hospital, que en aquest moment són 2.500, però hem fet aquesta mostra. Tot això, sempre com hem dit, la codificació ha estat duta a terme pels tècnics en documentació sanitària dintre d'aquest projecte i fent servir una eina que n'hi ha moltes, però la més usual és Clinic-Clu, perquè reflexa i recull una gamma molt àmplia de codis de SNOMED i a més tant a nivell internacional com a l'edició espanyola, tot traduït basat en eixos i jerarquies. Està ben clar, com anirem veient a tota la comunicació, que cada variable s'ha d'interpretar dintre del seu context, perquè un mateix terme o concepte, segons el que vulgui referir, podrem donar-li un codi o un altre. Per això és tan important totes aquestes reunions periòdiques amb els experts de cada un dels camps, que ens determinaran si els codis que hem trobat són els correctes i representatius del que es vol donar a explicar. I si no, sempre podrem trobar altres alternatius que representin aquestes variables. Els resultats s'han separat en els dos camps perquè veieu una mica la diferència. En primer lloc tenim els resultats del càncer de mama, que els explicaré a continuació, que veus que els codis trobats dels 216 són un 60%, que són aquells que representen exactament el que volem codificar, el sexe, la data de naixement, la menarquia. Tenim un codi en l'SNOMED que ens ho reflexa fidelitament. En canvi, hi ha altres tipus de codis que no han trobat, no vol dir que no existeixin, sinó que no s'han trobat o que estan una mica diferentment expressats i costa més de trobar. Com per exemple, primer tractament o estat hormonal o tipus de menopàusia.
trobarem codis per a aquest tipus de menopàusia, però no en si com el tipus de menopàusia com a pregunta dintre d'un formulari. Després trobem un altre grup que serien els aproximats, que no són exactes, les podríem donar per validats, però això requereix d'un consens i una discussió posterior. Tant pot ser per un baix nivell de detall, que si tenim edat primer hijo, edat, ens falta aquí alguna cosa, o al revés, que el nivell de detall de la descripció sigui tan gran que no sabem si realment reflexa el que volem dir. I llavors n'hi ha altres que són pròxims, però no, també ens trobem en el mateix cas, de que no sabem si reflexa exactament el que volem dir. I per dir una altra opció que podem tenir, que només ens permet, és que potser no trobem un codi per expressar un sol concepte, però si juguem amb dos o tres codis després posteriorment coordinats i relacionats entre si, ens donaran com a resultat final el que volíem expressar. En el camp de la farmàcia i dels productes farmacèutics, si tenim en compte els elements que entren en la descripció del medicament per separat, veiem que tenim un nivell molt alt de trobament de còdics, perquè ens trobem entre el 94-95% de codis que hem trobat. I aquest petit tant percent que no trobem moltes vegades és per falta de definició de la pròpia definició, valga la redundància, del concepte, o bé perquè el no està clarament definit en el catàleg a què es vol referir. Jo amb un exemple ho veurem més clar. Cas de concentració, tot el que siguin unitats, miligrams, micrograms, mil·lilitres, tot això està reflectit, però tenim concepte unitat. Sí que hi ha un codi d'esnòmet per la unitat, però no ho interpreta com una unitat de concentració, ho interpreta com un altre tipus d'unitat. Llavors, aquest no seria vàlid. O a farmacèutica, dintre el catàleg, tenim com farmacèutica en alguns medicaments com a frasco. Clar, hi ha un codi de frasco, però en si això no és una forma farmacèutica. O sigui, a la vegada servirà perquè el propi Departament de Farmàcia faci una depuració, una actualització més aviat de les seves dades. O hi envia administració la local, si a millor coneixem el medicament, podem trobar un codi que sigui local, però en si, aïlladament, el terme és molt ambigu. Llavors haurem de trobar que ens diguin quin exactament el terme que hem d'emprar en aquest cas. Això seria tenir en compte els elements. Si tenim en compte la mostra representativa de 100 medicaments de tot el catàleg, veiem que els resultats varien totalment, no? Ens trobem un 36% amb el que el codi d'esnòmet és idèntic, o sigui, seria totalment vàlid, no? El 50 minerals vial, seria idèntic. Però llavors tenim altres, anem trobant diferents similituds, no? En aquest, nebulosó nasal, aerosol nasal, demopressina, cetonopressina, és per això tan important que hi hagi una posterior validació per l'expert de farmàcia en aquest cas, que és el que ens dirà si això és correcte o s'ha de crear un altre o hem de buscar un altre. Hi ha altres que la diferència o l'aproximació, que és un 36%, varia en algun dels tres components. En aquest cas, veuríem que són molt similars el concepte que volem buscar i el que hem trobat com a codi d'esnòmet, però com hi ha el de 500 mil·límetres no ho tenim, tenim la bossa de 250 mil·límetres. Segurament perquè en el moment que es va crear aquest codi, el centre que ho va crear feia servir bosses de 250 i no hi havia el de 500. S'haurà de determinar si ens serveix aquest, fer-li una petita modificació o crear una extensió nova o què s'haurà de fer. És la decisió que s'haurà de prendre. Hi ha alguns medicaments que només tenim el principi actiu com a genèric, que en aquest cas, si ho juguéssim, com hem dit abans, amb la concentració i els altres elements, jugant amb això, relacionant-nos entre si, també tindríem el resultat bo. I per últim, ens trobem un 4% de la mostra que són codis no trobats i no correspon això a preparats que propis de l'hospital o a associacions que es fan de diversos fàrmacs. No? L'Ocimeto ja entén, és una cosa que fa servir l'hospital clínic molt concreta i que potser en altres centres no es fa servir. Per això no trobem un codi. Aquí en aquest cas, si ho volem codificar, sí que segurament l'única opció serà crear un codi. Tot aquest estudi i resultats, que metodologia i resultats que hem tingut,
ens han fet paler una sèrie de dificultats que hem trobat. La principal, la mateixa eina, no? El Clinicru, que no és un motor de búsqueda a l'ús com pot ser Google, no? Que millor posant una paraula, una paraula, una part, trobem el resultat. Aquí, si poses algú de més o algú de menys, pot ser que et digui que no ho trobi quan en realitat ho té. I llavors, altra dificultat seria la mateixa interpretació de les variables, perquè com hem dit, el més important és representar la semàntica, representar el significat del concepte que volem dir. Llavors, que tot el que siguin dubtes sobre el significat, si està dintre del seu eix, si és el mateix concepte, o tenim, a millor sí que està aquest codi, però està a un eix diferent. Llavors, això farà que ens doni una dificultat, i per això és tan important el significat de les variables. I a vegades falta cognició mateixa de l'investigador o de qui ens demana que el codifiquem, perquè potser si no sabem exactament què és el que volem codificar, què és el que volem representar, difícilment podem trobar un codi, no? O a vegades està tan implícit dintre el context que és difícil de trobar. Sempre trobaríem que per lactància tenim tres codis diferents, bueno, tenim més, però podríem estar referint-nos a lactància, als hàbits de la mare per la lactància, els seus hàbits alimentaris, o la mateixa lactància vista des del punt de vista del pediatre, o sigui, del nen, o la mateixa funció fisiològica o funció mamària del moment de fer la lactància. O per la glucosa, podem estar parlant de glucosa i podem estar parlant del nivell de glucosa trobat, podem estar parlant del procediment que es fa per medir el nivell de glucosa, podem parlar de la quantitat de glucosa que ingereix el pacient o en si mateix de la glucosa com a substància. I per últim, trobem que pot haver-hi diferències entre l'estructura dels nòmets, dels termes, i l'estructura del camp que volem codificar. En el cas de la revista del càncer de mama ens hem trobat que per multicèntrico hi ha un codi, però quan volem dir que no ho és, no hi ha, no, tenim, no és multicèntrico. Llavors, ni tampoc per la pregunta en si, tenim un sol codi i amb això hauríem de jugar amb el sí i el no, que tenim altres codis, però si no, no tenim uns codis que ho representin, cosa que no ens passa amb la menopàusia. Tenia la menopàusia com a interès probable, que podria substituir la pregunta, i llavors en cas positiu tenim menopàusia presente i en cas negatiu tenim menopàusia ausente. I en cas dels medicaments hi ha estructures com que estan els classificats per funcions i una estructura totalment lineal amb grups i subgrups, i en canvi els nòmets trobem que tenim més de 100 grups diferents que això no vol, i a més relacionar-se entre si, de tal manera que un mateix medicament ens el podem trobar com a fàrmaco que actua en el sistema nerviós central o buscant-lo a partir de producte con forma de farmacèutica oral perquè és un comprimit. En tot cas, estem parlant del mateix, però pertanyen a grups diferents. La conclusió que podem trobar és que és una terminologia útil, però que en el cas de l'agència de mama ens trobem un 61% i a l'altre es pot encara validar més, i en el cas de farmàcia podríem arribar a un 95% si juguéssim amb els diferents camps i elements que intervenen en la seva descripció. Això igualment farà la necessitat de crear noves extensions pels conceptes que no trobem. Sempre seguit d'un consens per part dels experts i que s'estableixin unes normes per portar a codificació d'aquests en l'actualitat de termes o conceptes que volem codificar, però també pels que anem creant en l'actualitat. I llavors, no ser un procés automàtic, o sigui, tal concepte té un sol codi, primer se necessita un procés d'aprenentatge dels nòmens, no? Per trobar la seva filosofia i de la eina mateixa de búsqueda, el clínic, com he dit abans, perquè no és, o sigui, no, d'entrada no es troba tan fàcilment, no? Després d'un cert procediment d'aprenentatge ho vas agafant de seguida. I també és molt important, naturalment, tenir un coneixement del llenguatge i dels termes que es fan servir en cadascun dels dominis. Això ens ajudarà també a trobar el codi idoni. Perquè, clar, el més important del codi idoni també és que estigui ubicat dintre del seu context, perquè sempre ho dic, és la part més important dels nòmens. Tot i així, sempre seran necessàries revisions posteriors amb els experts per determinar si els codis trobats és realment el que es desitja. I a la vegada doncs, és un recorregut de doble direcció. Tant servirà per això com per al propi expert d'actualitzar les seves pròpies definicions i canviar el que sigui
perquè donar després això, que després de cara a l'explotació d'aquesta informació, donar una millor qualitat d'assistència al pacient. I això. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, com us ha explicat en Lluís, us parlaré de la metodologia de creació de subconjunts de SNOM ECT que hem desenvolupat des del Centre de Competències d'Integració de la Fundació Tecnocampus Mataró Maresme i des de l'Oficina d'Estàndards d'Interoperabilitat de la Fundació TIC Salut. Per això farem una petita introducció a SNOM ECT, tot i que ja ens l'han fet. Parlarem una mica de què són els subconjunts i per què els necessitem. També parlarem dels mapejos. Per últim, atacarem la metodologia i us explicaré una mica què és STERMCAT. Us he posat les sigles de SNOM ECT, amb el nom ja es pot veure que és una terminologia sistematitzada. És un vocabulari controlat, És un vocabulari controlat, una terminologia clínica internacional i multilinguatge. Això significa que hi ha un codi que aquí podem descriure en català es pot descriure en anglès als Estats Units, per exemple, i això és un gran potencial, sobretot per al marc en què ens trobem a Espanya, on hi ha diferents idiomes. Ens permet codificar diferents dominis de l'àmbit sanitari, com hem vist, té una estructura molt elaborada, on podem trobar des d'objectes de força física fins a parts corporals, malalties, etc. Ens permet identificar de manera única el contingut dels documents clínics i, el més important, el seu significat. És a dir, ja no estem parlant de com transmetem la informació, sinó de transmetre-la sense que perdi el seu significat. I també dir que està específicament dissenyat per representar dades clíniques als sistemes d'informació. És a dir, abandonem el típic llibre, no trobarem un llibre amb tot l'SNOM ECT, entre d'altres coses perquè no ens hi cabria pràcticament enlloc amb la gran quantitat de components que té. Però ja no trobem un llibre, sinó que està específicament dissenyat pels sistemes d'informació, és a dir, està representat en una base de dades. SNOM ECT no és un software, no és una base de dades, però és a dins d'una base de dades, normalment en format relacional. Té una estructura jeràrquica, granular i escalable, és a dir, va de més a menys nivell, al revés, de més a menys nivell de detall. Està formada per 19 eixos del nivell, que es poden veure com els dominis del nivell pels que està format, i els conceptes serien la unitat mínima de significat. Cada concepte pot tenir de dues a més descripcions, és a dir, ja no tenim només un codi i una descripció com típicament estem acostumats, sinó que tenim diverses maneres d'expressar les mateixes idees. Hi ha tres tipus de descripcions, tenim el Full Specified Name, que seria la descripció més formal, ara en veurem un exemple. És una descripció que entre parèntesis conté l'eix d'on penja el concepte i per tant ja ens està dient si estem parlant d'una malaltia o estem parlant d'un medicament, etc. Tenim el Preferred Term, que és el terme més amigable, és el terme que veurien els usuaris, i llavors N sinònims opcionals que es poden assignar en aquell concepte. Per últim, els elements bàsics de SNOM ECT són les relacions, que ens connecten diferents conceptes. Aquí us he posat un exemple per veure-ho millor. No sé si, més o menys. Aquí el que tenim són els 19 eixos del nivell que us he comentat. N'hem agafat un. Són imatges del navegador que ens han presentat abans, del Clinical Explorer. Aquí podem veure el concept idea, aquest codi és universal i s'entén arreu del món, per tant amb aquest codi és on realment podem potenciar la interoperabilitat semàntica. I després tenim per aquest concepte, en aquest cas un FSN i un preferit term. Com veieu entre parèntesis l'FSN hi ha l'eix del qual penja, en aquest cas és un producte farmacèutic. I després les relacions que ens permeten muntar aquesta estructura jeràrquica i ens donen ja informació addicional. Per exemple, els medicaments tenen una relació al seu component actiu o les al·lèrgies al seu agent causal. Això ja ens està donant molta més informació que els catàlegs típics als que estem acostumats. Com hem pogut veure, jo aquí tinc dades del 2008, per tant, actualment hi ha molts més components, però tenim més de 300.000 conceptes, més de 700.000 descripcions, etc. Això fa que estem parlant d'una terminologia molt extensa, de difícil manipulació, i per això necessitem treballar amb subconjunts. És a dir, no té sentit si, per exemple, nosaltres només necessitem compartir i codificar 42 vacunes, no té sentit que centralitzem els esforços en posar tot l'SNOM ECT a un sistema d'informació. El que sí que té sentit és que agafem aquestes 42 vacunes que necessitem i treballem en aquest domini. Per tant, els subconjunts ens facilita treballar amb SNOM ECT, minimitza l'impacte de la seva implementació als sistemes d'informació
i ens permet agrupar conceptes, descripcions o relacions amb un propòsit determinat, sobretot fent servir allò que realment necessitem. Important destacar que aquests components no es poden barrejar coses, és a dir, tenim subconjunts o de conceptes o de descripcions o de relacions. Poden ser de diferents tipus en funció del propòsit amb què ho haguem agrupat. Pot ser que vulguem traduir SNOMED-CT, en aquest cas es tractaria d'un subconjunt d'idioma. Pot ser que el que vulguem és un domini concret o un context, com per exemple les vacunes que hem comentat abans. També pot ser que vulguem alterar l'ordre de navegació que per defecte dona SNOMED-CT, en aquest cas faríem servir subconjunts de navegació. Per exemple, no veure les vacunes en el seu ordre de detall, sinó veure-ho per edats en les quals s'administren. I termes duplicats, doncs aquelles idees que poden semblar similars, establir prioritats. No tenen restriccions de mides, ja que per exemple els d'idioma en el que consisteixen és en agafar SNOMED-CT i traduir-lo. Aquesta traducció pot ser de tota la terminologia o només d'una part i per tant no poden tenir restriccions de mida. El contingut que està en un subconjunt pot estar parcialment en un altre. I els membres d'un subconjunt poden tenir prioritats diferents. Per exemple, els subconjunts que estem treballant sempre fem microglosaris perquè tinguem un subconjunt gran on te recullin tots els termes que necessitem, però després hi hagi una llista dinàmica de termes més freqüents de cara als professionals. SNOMED-CT es pot utilitzar com a terminologia de referència o d'interface, és a dir, pot estar davant de l'usuari o pot estar per darrere, codificant internament sense modificar la manera de treballar dels professionals assistencials. En aquest cas el que necessitem són mapejos, és a dir, relacionar el nostre vocabulari controlat amb SNOMED-CT. I el que fem és això, és bàsicament el que hem dit, relacionar quin concepte del catàleg base equival a quin concepte d'SNOMED-CT. Si la informació és local, si jo m'invento un idioma propi, no em puc comunicar amb els altres. Si tots ens inventéssim el nostre idioma i només parléssim en aquest idioma, no els podríem comunicar. Necessitem un idioma comú, necessitem entendre'ns. Els sistemes d'informació també ho necessiten. I a més necessiten informació addicional. Quan vam començar a treballar tot el tema dels subconjunts i la implantació de SNOMED-CT, teníem clara que la manera de treballar era per subconjunts. El que no teníem tan clar era com crear aquests subconjunts. No vam trobar una manera estàndard. Per això des del CCI i l'UFSTI vam crear la metodologia de creació de subconjunts, que hem fet servir en el subconjunt de vacunes, en el de prestacions quirúrgiques, per actualitzar anatomia patològica i en al·lèrgies. La metodologia té quatre etapes generals. Tenim l'anàlisi de requeriments que té tot projecte, per tant m'ho salto una mica. En resum, és agafar totes les característiques que ha de tenir el subconjunt resultant. Tenim la fase d'auditoria, que seria la creació d'aquest subconjunt en si. La publicació no és res més que dir ja ho podem fer servir i el manteniment, que són tots els canvis que s'han d'anar fent en aquest subconjunt. Destacar que necessitem un equip multidisciplinar amb professionals assistencials i experts terminològics informàtics i el rol del promotor, que és el que responsabilitza de la dinàmica i el control del procés. El que fem és definir un procés de millora contínua basat en propostes i validacions. I aquí us poso la metodologia en si. Començarem primer a definir els rols i així ja sabrem què és cada activitat. Tenim, quan és en verd, es tracta del tècnic terminològic, que és un expert informàtic però que també és expert en la terminologia clínica SNOMED-CT. Tenim l'equip d'experts en el domini, que serien, per exemple, si el subconjunt és de vacunes, doncs són els experts que treballen dia a dia amb aquestes vacunes. Tenim l'equip de documentalistes, l'usuari final quan està en blanc i quan participen tots els actors en vermell. Començant des de l'inici, tenim l'anàlisi de requeriments i participen tots els actors per tal d'obtenir una visió objectiva. Quan comencem amb l'autoria, el primer que fem és identificar l'eix del subconjunt. Això és molt important perquè si estem treballant en un sistema que ja està en explotació i ens equivoquem d'eix, és a dir, que triem per exemple el procediment de posar la vacuna en comptes de la vacuna en si, pot ser que el subconjunt que triem no sigui adequat i per tant tota la feina que fem la tiraríem a la brossa. I aquí simplement es separa, no és que el tècnic terminològic decideixi quin és l'eix, això es decideix a l'anàlisi de requeriments, però separa per mostrar la importància que té. A l'hora de crear el subconjunt, el que ens preguntem és si aquest subconjunt es basarà en un altre catàleg o no. Això es fa per saber si ja tenim un catàleg local en un centre o en l'àmbit on estem creant el subconjunt i per tant ens podem basar en aquest catàleg, o bé hem d'agafar l'SNOMED i triar quins membres volem donar. Si no tenim un altre catàleg, el que hem de fer és una proposta de complements a incloure, que es validarà pels documentalistes. Aquí poden haver-hi tantes revisions com es vulgui. Com es pot observar al llarg de tot el procés, sempre estem treballant així. Es fa una proposta i el professional assistencial valida. En última instància serà l'expert qui validarà. Un cop tenim l'okay de les
dels components a incloure, podem crear el subconjunt i fem la validació clínica, des d'aquí es pot tornar a qualsevol lloc. En cas que el subconjunt es basi en un altre catàleg, el que hem de mirar si el mapeig existeix, és a dir, algú ha treballat ja aquesta relació entre el catàleg base i el NOMECT, si és que sí, només ho hem d'incorporar, crear el subconjunt i validar, i si és que no, tornarem a fer el mateix, fer propostes per validar, crear el mapeig i crear el subconjunt. Val a dir que aquestes branques no són excloents. Podem seguir per una part del subconjunt una branca i per una altra part una altra. Un cop hem validat, entrem en la publicació, que com hem dit no és res més que dir val, ja podem fer servir el subconjunt. I aquí entrem al manteniment. El manteniment bàsicament és responsabilitat de l'usuari final. Entenguis com a usuari final, pot ser el responsable del departament d'un centre, pot ser tot un centre, una comunitat autònoma, un país, etc. Coincidiria amb l'àmbit d'aplicació d'aquest subconjunt. Amb el tipus de petició que fa l'usuari final, decidim quina via seguir. Si és una eliminació, podem agafar aquell component i treure'l del subconjunt. Treure'l del subconjunt no vol dir treure'l des NOMECT, sinó només del subconjunt, és marcar-lo com que no el volem fer servir. Si és una edició, hem de mirar si existeix el NOMECT o no. Pot ser que, com hem vist en el cas d'abans, que hi ha conceptes que no trobem el NOMECT, els podem crear. Si no existeixen, hem de fer una petició en el cas de Catalunya a l'Oficina d'Estàndards d'Interoperabilitat, que és la responsable del NOMECT a Catalunya. I si és una modificació, com que sempre ho serà d'un component doncs, que ja existeix, també farem una petició. Quan s'han recollit una sèrie d'actualitzacions del subconjunt, es fa una nova versió, es torna una validació clínica per part dels experts i tornem a publicar. I aquest procés es du a terme d'una manera cíclica fins que el subconjunt es deixa de fer servir. Tres minuts. Val. Per últim, com hem dit, presentar-vos STEMCAT, que serien el conjunt de serveis terminològics que s'ofereixen des de l'Oficina d'Estàndards d'Interoperabilitat de la Fundació TIC Salut. És una fundació a la que el Centre de Competències d'Integració està molt vinculada i dona suport. S'ofereixen diferents serveis des del web, al que podeu accedir, s'ha reformulat, s'ha fet una nova versió fa poc i per tant trobareu una pestanya només dedicada a terminologia on es publiquen notícies, es publiquen subconjunts del NOMECT, les darreres versions, etc. S'estan acabant de fer els últims ajustos amb el formulari per baixar-se el NOMECT, etc. Però aviat hi haurà ja també per baixar-se tota la terminologia. I algú que és bastant important des del meu punt de vista és el cens de catàlegs. Aquí es poden trobar tots els catàlegs que hem identificat, n'hi ha més de 74. De manera que quan algú comença un projecte pot anar allà i mirar si hi ha una terminologia estàndard que respongui a les seves necessitats, sigui es NOMECT o sigui un altre. I per part meva ja està, moltes gràcies. Dir-vos que ens podeu seguir al Twitter, al Facebook o al nostre web i que recentment també hem obert un blog i estem convidats, bueno, us convidem a que ens visiteu i ens digueu suggeriments. Gràcies. Moltes gràcies. A la versió dels NOMECT RT, si ho tinc ben entès, per exemple, amb els codis de, per exemple, amb anatomia patològica, uh-huh. No? Tenien morfologia i topografia. Uh-huh. I els codis tenien, d'alguna manera, identificaven o tenien un sentit. Sí. Acabaven en 3, acabaven en 6, ja podies fer una idea. A nivell de programes, tècnicament, tu podries dir, no? Doncs si el codi acaba en 6 és una metàstasi o si acaba en 3 és un tumor maligne. Sí. Amb aquest NOMECT, la codificació ens diu alguna cosa? No, en aquest cas és que precisament el que s'està fugint és d'això, és a dir, el que es proposa ara és, val, estem mantenint el codi, no sabem fins quan el mantindrà ITSDO perquè ja diu que no és definitiu, però el que es fa és, tenim un identificador, aquest identificador no ens ha de donar informació del concepte, per això on s'ha d'anar a buscar el sentit en els conceptes de SNOMED? A les descripcions i a les relacions de jerarquia i definitòries que té. És a dir, ens hem d'oblidar ja del codi i mirar el context del que estem estudiant. Sí, això funcionalment, diguem, no? Pel funcional això està molt clar i és molt fàcil, però tècnicament això després com es menja? Perquè a l'hora de muntar programes, els informàtics què faran? Clar, aquí, per exemple, nosaltres potser ho pensem i diem, clar, si en el codi no podem identificar que és una M i per tant és morfologia, com ho fem per saber quin domini estem atacant, no? Només amb els codis? En això els subconjunts també ens ajuden, és a dir, s'hauria de treballar per no fer un subconjunt d'anatomia patològica amb 71.000 conceptes barrejant dominis, sinó treballar per fer un subconjunt de medicaments, un subconjunt de vies d'administració, un subconjunt, i això ja ens està limitant l'ús.
Sí, però per exemple, suposem tu tens el sistema d'anatomia patològica, ¿vale? I tu vols que quan la morfologia, no, el codi sigui acabat amb 3 o amb 6, et salti una alerta, imaginem, ¿vale? Per dir-te, atenció amb aquest pacient, té algú dolent, vigila'l, ¿vale? O avisa'l o ràpidament programa-li una cita, jo què sé, el que sigui. Això ara ho perds. Home, ara de moment no, perquè els codis encara hi són, sí. Però després ho pots implementar amb intel·ligència, per dir-ho així. És a dir, hem de dotar els sistemes de més intel·ligència dels que podrien tenir quan el codi no ens explica certes coses. Si quieres por ampliar algo, yo tengo la visión opuesta, ¿no? Es decir, hasta ahora los códigos tenían significado y era muy útil saber porque tampoco teníamos más información explícita y las aplicaciones no podían tampoco utilizar otra cosa. Por ejemplo, en SNOMED hemos visto que cada código está dentro de una determinada jerarquía. El significado de un código no solamente esa descripción, sino todos los padres que tienen esa jerarquía. Por ejemplo, que es un producto biológico o que es un hallazgo clínico. Todo eso es parte del significado. Por lo tanto, lo que pasa es que necesitaremos que las aplicaciones cambien también para que sean capaces de alertarnos, no porque termine en un 3 o en un 5, sino porque sepan qué código es, dónde está la jerarquía y sepan qué es aquello que te está mostrando y, por lo tanto, tenga información explícita, no implícita en un código, sino explícita. El viernes a las 9 de la mañana viene a hablarnos James Cimino, que es un gurú de la informática médica hace muchos años, y es el que precisamente en un famosísimo artículo que llamó el desiderata para los sistemas de terminología, uno de los 12 criterios que establecía de cómo crear terminologías, la primera es códigos sin significado. Los códigos no deben de tener ningún contenido semántico, simplemente sirven para distinguir uno de otro, nada más. El resto de la información que necesitamos tiene que ser explícita, por la jerarquía, por las características del concepto o lo que sea. Lo que pasa es que las aplicaciones actuales todavía no están preparadas, no se han hecho aplicaciones para utilizar estas terminologías y habrá que hacerlas. Yo lo siento, pero es un tema interesante. És un tema interessant per desconegut, però perquè realment veiem que anem cap aquí. Però ho hem de deixar aquí, ja hem acabat el temps. Moltes gràcies als ponents, moltes gràcies a vosaltres. I a tots.